tarragonina, una tarragonina, doctora en filologia catalana, professora titular de la Universitat Rovira i Virgili i de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere. Montse Palau va ser número 2, o és la número 2, de fet, de la llista de Tarragona de Junts pel Sí en les eleccions al Parlament de Catalunya el 2015. És, doncs, la nostra diputada al Parlament i ens parlarà de la igualtat de gènere de la nova república o del que vulguis, Montse. Gràcies. Gràcies. Gràcies, sí. Gràcies, Jordi. Parlaré una mica de gènere, però també una mica del que vulgui. Moltes gràcies, bona nit. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies a la gent de Més Socialistes pel Sí per haver-nos convidat a participar en aquesta taula rodona o en aquesta reunió. I m'ha agradat molt el que has dit al fons, més guanyant, Palaus Palacios, ens falta un Jauregui aquí per acabar de fer una hegemonia de cognoms. Pel que has dit en el sentit de reivindicar el llegat, el treball socialista, per una senzilla raó, no sé si recordeu el dijous passat, que em sembla que la majoria de vosaltres que éreu a la TAP, a la Tàrraco Arena, la Magda Casamitjana, la nostra companya infatigable i incansable de grup, va sortir amb un clavell i anant dient ara quan us digui una sèrie de coses, vosaltres aneu dient sí. Però va, i la primera que diu, aquí estem, aquí som els socialistes per sí, i va haver un silenci. La gent no va dir sí. I la gent va dir, socialistes? És a dir, estem en un temps que ens estan furtant, ens estan robant la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, els drets bàsics i les llibertats bàsiques, en què fins i tot també alguns furten noms i ideologies. I justament aquí som un moviment molt transversal, com ho és el nostre grup, el Parlament Junts pel Sí, que hi caben moltes ideologies i molts partits, com és el cas també d'aquests socialistes pel sí, aquests socialistes que són fidels als principis de la seva ideologia i als principis del dret de l'autodeterminació. Per tant, doncs, gràcies i endavant per aquesta república que hem de fer ben transversal i després del procés constituent doncs, ja anirem cadascú aportant el nostre gra d'arena. Som aquí perquè tenim una cita el dia 1 d'octubre. El dia 1 d'octubre hem d'anar a votar. A més, el dia 1 d'octubre, els que estem en aquesta taula, estem convençuts i convençudes que hem d'anar a votar sí, per múltiples i nombroses raons. I anirem a votar sí, malgrat els impediments que cada dia pinten bastos, cada dia en pintaran més, per terra, mar i aire, que ens ho volen impedir. Però com deia, crec que era el conseller Turull aquest matí a la roda de premsa del govern, a cada problema hi ha una solució, a cada impediment hi haurà una solució. No anem amb el lliri a la mà, anem amb el clavell, no una cosa no és una altra, el clavell de la revolució i el clavell d'aconseguir el nostre objectiu. Hem dit que dues coses, simplement, no us vull parlar tampoc per no allargar-nos, que són dos temes, a banda del tema de gènere que ja acabarem. Entre moltes i moltíssimes raons per votar sí, hem de votar per memòria. Hem de votar per memòria i dignitat. Hem de votar per fer net d'una vegada del règim del 78, que és un règim franquista, que és un règim feixista. I d'aquesta manera també podrem reparar la memòria de les nostres víctimes i de la gent, tota la gent represaliada. Fa pocs dies sortia als mitjans i ella mateixa ho anunciava a les xarxes i se'n vantava. La diputada del Congreso, Meritxell Batet, explicava que el Congreso havia aprovat una llei en què declarava nul i legal el judici al president Companys. Mentida, mentida podrida, que diríem. Mentida perquè simplement va ser una declaració. No es va anul·lar de cap manera aquest judici. I d'aquesta manera vam posar en pedaços, pegats, foradats, amb una llei de memòria històrica del 2006 del govern Zapatero que no s'ha desplegat, que no s'ha implementat
i que a més tampoc no hi ha ganes d'implementar-les, al contrari del Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya vam aprovar la llei que declarava nuls i il·legals el Consell del president Companys i 70.000, només 70.000 gairebé, més consells de tot tipus, sumaríssims, no sumaríssims, del franquisme. Sí, ho van fer apel·lant a les lleis catalanes de la República i de l'Estatut del 32. Ho van fer travant-ho molt bé de llit i es va aprovar per unanimitat, perquè si no, qui s'abstingués, el partit que s'abstingués, i fins a l'últim moment tant Ciudadanos com el PP van estar jugant intentant imposar unes altres coses, tant, qui s'hagués abstingut o hagués votat que no, és que en aquest cas hagués retratat com un veritable, encara que es posi la careta, com un veritable franquista, com un veritable feixista. Per tant, una de les raons per anar a votar i votar sí a l'1 d'octubre, si ho vam fer amb els consells sumaríssims, ho podem fer amb tota la gent exiliada, la gent dels camps de concentració, la gent depurada, la gent que va passar pel TOP, el Tribunal d'Ordre Públic, la gent que va passar per el Tribunal contra la maçoneria i el comunisme, la gent de la Llei de Vagos i Maleantes, anem sumant i no acabarien. Una de les raons, per tant, és per la nostra pròpia memòria i, per tant, és, evidentment, la dignitat, la reparació, i la podrem fer en aquesta república catalana que volem, fer net amb el règim del 78, fer net també amb el franquisme. I segona raó, segona i última raó per part meva, tot i que n'hi haurien moltes més. Xiques, xiquetes, dones, ens toca, ara és l'hora. Ho hem de tenir clar, diuen que les dones, que si no anirem a votar o que votaran que no, és una part dubtosa. Doncs hem d'anar a votar i ho hem de fer per naltros. Evidentment, és una lluita unitària, homes i dones, però ja ho sabeu de sempre, per experiència, si no empenyem nosaltres el carro, no tirem. Som nosaltres qui hem d'empènyer. Voldria recordar, per diverses raons ja que som aquí i parlem de socialisme, una dona molt important, una intel·lectual socialista que va lluitar a l'antifranquisme, que no sabem el que diria avui en dia. L'any vinent es farà el centenari del seu naixement, va néixer el 1918, que és Maria Aurèlia Campmany, molt lligada a la nostra ciutat. No sabem el que ens diria. Va tenir molta presència política, va acceptar els càrrecs perquè estava enamorada políticament d'en Pasqual Maragall, com deia ella. Per tant, més o menys també podríem situar-la on estava. I un record doncs, per Maria Aurèlia Campmany, que ella explicava com va viure el 14 d'abril quan tenia 11 anys, ja la tenim la república, amb llàgrimes de la gent, dels amics, del pare i la mare que entraven a la rebotiga, a la botiga de la cistelleria, a prop de la boqueria. És a dir, per dones com ella, per dones que van lluitar en tot l'antifranquisme, aquestes dones els hi devem, però els hi devem també a les nostres filles i a les nostres netes. Durant l'antifranquisme, moltes dones van estar lluitant, i moltes d'aquí ho sabeu, i moltes d'aquí hi vau participar, en moviments veïnals, en sindicats, en els centres de planificació, com el de Tarragona, tot el bloc feminista, en els partits polítics. Però va arribar el 78, va arribar aquella transició sense ruptura, aquella transició que encara estem pagant avui en dia, i totes les reivindicacions feministes, de tots els moviments feministes, van caure de l'agenda de prioritats, van passar a un segon terme. I encara avui en dia tenim moltes causes pendents, moltes lluites pendents. Les dones, que durant el segle XX van fer una revolució pacífica, clara, que vam saltar moltes il·legalitats, vam saltar moltes lleis perquè eren lleis injustes, i encara en tenim moltes, doncs ara també tenim a les nostres mans d'obrir aquest nou camí. Un nou camí en què hi ha moltes coses pendents i nosaltres, si som a primera línia, les podrem resoldre. Sigui, sobretot, la tolerància zero, la violència, els feminicidis, les desigualtats laborals, socials, culturals, la nostra presència en càrrecs de decisió, en càrrecs de representació i, sobretot, encara molt pendent, el dret als nostres propis cossos i la nostra sexualitat. I acabo aquí. Una lluita conjunta, però xiques, xiquetes, està a les nostres mans. No ens volem, com dic sempre, ni súbdites ni submises. Com el país, com Catalunya, lliures. Gràcies.